aquesta federació independent. Aquesta, ja recordem, dues federacions. Dit això, endavant, a veure si... Va repassar prim, per començar, el 5 inicial del Barça, amb Didac Plana a la porteria, amb Coelho com a tanca, amb Diego i Catela a les ales i amb Pito com a pivot de referència. Aquest és el quintet que presenta Jesús Velasco i anem a repassar també el quintet que presenta el rival avui del Barça. L'equip anfitrió, el Riga, amb Labuts a la porteria, amb l'argentí Vargas, amb Kozlovskis, amb l'argentí Vaporaki i, atenció, senyors, també ens hem de posar aquí de peu, Ricardinho. Faltaria més. Avui el Barça posa-la com a Kiki Vaporaki, que va ser, campió del món a Colòmbia l'any 2016 amb la selecció argentina, una selecció argentina on també hi havia el seu germà Alamiro Vaporaki. Fixa't, les botes de Pito que porten el seu nom, Pito, que té aquesta competició entre sella i sella, la primera possessió. Però aquestes són les normes que hi ha i això és el que ha de... Pati, compte que Catela es fa un embolic i aquesta pilota que no ha aprofitat Tales per marcar el primer gol. Ho tenia tot. La veritat és que l'embolic de Catela, déu-n'hi-do. Anem a veure a la repetició. Primer com Tales li pispa la cartera a Catela i Didac. No, el 2-1 també està ben plantejat. Compte, el xut de Coelho i l'aturada que celebra Igor Slavuts. El que cau de Didac, que munta la contra, la passada per Adolfo, compta Adolfo, el xut d'Adolfo, altre cop Adolfo i el gol, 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 Adolfo gol, Adolfo gol, Adolfo gol, ho deia el Jordi, que ve d'un hat-trick, i per cert, què ha fet Adolfo, Jordi? Què ha fet Adolfo, Jordi? Doncs ho ha intentat per baix. A la primera no li ha sortit i a la segona aconsegueix que aquesta pilota es coli a la porteria entre Labuts i el pal. Adolfo, com sempre. El veu molt segur de si mateix. Vinga, aquest 2-1, el xut de Tales. El xut de Tales i l'entra pilota, on hi ha hagut una petita falta potser de contundent. Servei de banda de Tales. I el gol. El gol del Riga, el gol del Riga, el gol del Riga, que diria que és de Dylan Vargas. Dylan Vargas. Dylan Vargas, que amb un xut llunyà, entrals pràcticament. Qui ho veiem, aquesta pilota? No sé si la toca André Coelho, eh? Jo crec que va por aquí i fa un moviment estrany, no? Passa alguna cosa i no sé si és que la frega Coelho, però hi ha alguna cosa que distreu a... A Indústries ho va fer molt bé, un gran especialista. Sí, sí, hem de recordar que aquest jugador, Tales, va passar per Indústries, fa unes quantes temporades. Va aterrar, sí, sí. Compte, Eric! Boníssima per Eric, no hi ha porter! Coelho des del terra i l'atura la... Crec que Diego ha llegit molt bé el que volia fer. Compte, el xut de Ricardinho i de cap la pilota al travesser. De cap la pilota al travesser. El xut de Ricardinho, l'aturada de Didac. Mare meva, per alguna cosa, aquest home... Fixa't, màgia. Ricardinho, sí, el que passa que, clar, el refús està per allà, André Coelho, que s'ho mira. O sigui... El Riga, la pilota pel centre, Diego, Labuts, i a punt d'aprofitar el rebuig, Adolfo. Darrere sap molt bé, ha explicat molt bé quines són les fortaleses. El Riga, 14 segons per al final, compta aquesta pilota llarga, el xut, creuat, de Serginho. Sí, sí, a més, a Eric li ha caigut malament al Cesc Carrà i aleshores el Serginho s'ha escapat. La passada, fantasia, però compte que la talla Tales, avança Tales, es tanca bé el Barça, el segon pal i Didac, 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 l'ha tingut Ricardinho, l'ha tingut Ricardinho, l'ha tingut Ricardinho, però hi havia el porter d'Arenys, hi havia Didac a la porteria, mare meva, Ricardinho, el segon pal, com l'ha tret Didac. Talla Coelho. A contra del Barça, xuta Coelho, Labuts a la segona, opció per Diego, fora. Mare meva. La precipitació que deia. L'agafa i tatxa, no? O sigui, aquí Diego té, tranquil, revolucions a l'hora de finalitzar. Vinga, aquesta pilota, pispada per Pito, Pito per Catela, Catela, gol, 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 gol de Catela, gol de Catela, gol de Catela, gol de Catela, que no perdona,
La pilota pispada entre Catela i Pito. Pito que li regala Catela. I Catela per baix. Catela per baix. No perdona i marca l'1-2. Aquí veiem la repetició. Va por aquí, que es deixa robar la cartera. I Catela, que bé ho ha vist. Igual que Adolfo, Jordi. Igual que Adolfo. Ha vist que l'opció és per baix. Sí, sí. Ha servit amb el peu. Cuello. Compte, que marxa Tales, que marxa Tales. Tales ha caigut sol. A tota pista, el Riga ho ha de fer perquè està perdent. Eric, la contra. Eric, per Touré, Touré. Gol, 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 gol de Touré, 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 que en aquesta ronda elit de la Champions està dient: jo sóc aquí, jo sóc aquí, jo no sóc jugador del B, jo vull ser jugador del primer equip del Barça de futbol sala i m'ho intento guanyar partit a partit. Jugada típica de Touré, la gambada i sense manies. Xut ras i cap a dins. Gol de Touré important. Serginho, entrarem els últims 5 minuts de partit. El Riga en porter jugador. Amb atac de 5. Compte, Tales busca la posició, xut Tales, el gol de Tales. El gol de Tales per col·locar el 2-3 en el marcador. El gol de Tales, els aplaudiments del públic que omple el pavelló. Aquest Gemgales Olympic Center de Zelgawa. Bé, Tales ha buscat perfectament la sí, posició control, per xutar. Sí, aquesta finta enganya a Coelho i aquí ja... un pen. Aquesta passada, la intercepció, compta Ricardinho, compta Ricardinho, compta Ricardinho, la defensa del Barça. Té dos segons. Alguns 20 segons. Bueno, va, som-hi. 20 segons per la Final Four. 17 segons per la Final Four. En tindrà encara un al Riga. En tindrà encara un al Riga. Va por aquí, va por aquí. Vinga, la recuperació del Barça. 8 segons. A 8 aquí segons està, de la sí, Final està. Four. No apreta a 6 ningú, segons. Aguanta. Ells no apreten. I cap a la passada Final llarga. Four. 2 segons. Fora de banda. Dos. Anem a veure l'última que intentarà el Riga. Sí, l'última que intentarà el Riga. Aquesta pilota directament a fora. S'ha acabat el partit. S'ha acabat el partit. El Barça és a la Final Four. El Barça és a la Final Four. Patint fins a l'últim segon. Però el Barça torna a la...